Atenció, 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 que comença el Fondly. Avui comença el Fondly a toc de campana fet, perquè parlarem de campanes. Avui no hem fet campanes, no. Aquesta Setmana Santa aquí estem, per parlar de campanes. Amb el Jesús Martínez, campanòleg i campaner. Ja està, comencem, no? Va. Bang! El Jesús Martínez és campaner, campanòleg, membre del grup de campaners de la Catedral de Tarragona des de l'any 98. També és membre dels campaners de Santa Maria de Montblanc des del 2016. I atenció, membre de la confraria de campaners i carillonistes. Jesús, què tal? Bé, bona tarda. No carillonistes, eh? Carillonistes. Carillonistes, en català carillonistes. Oh, escolta, les campanes. A mi em deia la padrina, ets un toca campanes, jo no sé si... Oh, això era una cosa molt greu, eh? Sí, no? No és el mateix un campaner que un toca campanes. Un toca campanes és un baligabalaga o... Un toca campanes és algú que no te'n pots fiar. Oh! Perquè quan no hi havia rellotges mecànics als campaners, els ajuntaments contractaven una persona que estés a dalt amb un rellotge de sorra. I llavors que durava 15 minuts. I eren els encarregats, quan s'acabava el rellotge, d'anar assenyalant els quarts. Què passa? Pues a veure que portaven feina, portaven coses per anar passant el temps. I no tocaven ni quarts i hores, es despistaven. D'aquí l'expressió. Exacte, no anaven mai a l'hora. I per això tenien era un ofici de molt poc prestigi. En canvi, el campaner era el que coordinava tota la vida social. Des d'un punt de vista civil, anem a treballar, parem per descansar, tornem a treballar, hi ha un foc, hi ha una amenaça, és hora de tancar muralla, tota aquesta coordinació, i també la coordinació litúrgica, no? És hora de resar, és hora d'anar a missa, hi ha una processó, s'ha mort algú. Per tant, era algú de molt més prestigi i de la gent se'n fiava bastant més. Era molt més fiable. El toca campanes. Ah, exacte. Doncs ja sabem, toca campanes i no tocar ni quarts ni hores. En 2 minuts d'entrevista hem resolt dues grans frases fetes de la nostra llengua i del nostre idioma. Les campanes, quina funció tenen les campanes exactament? La funció de les campanes des del seu naixement a la Xina fa més de 4.000 anys, wow, sempre és triple. És a dir, és un instrument musical, percussió, família del metall, per tant serveix per fer música, molt tot bé. I que a casa nostra és poc útil, és poc comú, no? També serveix per enviar missatges, per comunicar-nos, és un instrument molt eficient. I finalment, sempre està relacionat amb un component ritual i màgic. Oh, ritual i màgic? Sí. Escolta, ens pots explicar aquest últim? Perquè el segon jo ja veig que és una mica el pla secta. Són les sirenes del pla secta. Ding-dang, ding-dang, corre, corre. Aquí a Catalunya, dones que tenen problemes per tenir fills, doncs tothom sap que s'ha d'anar al santuari de Núria, s'ha de posar el cap dins de l'olla de Sant Gil i s'ha de tocar la campana de Sant Gil. I això facilitarà l'embaràs de la persona. Per un moment m'he pensat que diries s'ha de posar el cap dins de la campana i tocar bang, bang, bang. Bueno, això em consta que ho ha fet gent per curar-se la migranya. I, per exemple, hi ha... Ha funcionat? Això ja no sé, però sé que hi ha el Marc Polidor de Terrassa, que ell fa una teràpia curativa a base d'unes campanes harmonitzades especials per un monjo rus. Com els vols, no? Sí, sí, i llavors fa... Jo he estat a Santes Creus amb ell, he estat a Tarragona, i fa unes teràpies molt potents. Si això cura el càncer o no, tampoc jo m'hi posaré. No ens hi tirarem. I també, tradicionalment, els pagesos pagaven els campaners per allunyar les pedregades. Quan hi havia tempesta, calamar-se, es pujava el campanar jugant-s'hi la vida per allunyar tot aquest... Ojo dato. Jugant-s'hi la vida. Què vol dir jugant-s'hi la vida? Home, no hi havia escales, cordes... No, però clar, en plena tempesta, llamps i trons i calamar-se, no és gaire oportú pujar al lloc més alt del poble. A més, sense parallamps. Hi ha històries, doncs, de un campaner que es va quedar sense braç, perquè li va caure un llamp al campanar i el va deixar sense braç. Això ja no és tant per tocar, però compten que si Urana, el capellà era una mica... Li costava aixecar-se els matins i llavors tenia la corda de la campana que l'arribava fins al llit i així podia tocar des del llit a la primera missa. I es veu que això va ser la seva perdició en un cas de tempesta. Va ser un toc a campana, que li va baixar el llamp fins baix. Exacte. Nyac! Sí, sí. Cor d'avall, amic. Sí, sí. Cor d'avall. Les campanes. Escolta, l'afició a les campanes... Bueno, hi ha diferents tocs de campana, no? Que ho veurem després amb la Paula Jansà, la segona part del programa d'avui, però cada toc té un missatge, té un significat, oi? Exacte. És com una... També cada poble fa el que pot. Vull dir, hi ha pobles que tenen 10 campanes i hi ha pobles que en tenen una. I llavors t'has de buscar la vida per comunicar-te i perquè la gent ho entengui, no? Llavors hi ha ritmes, hi ha melodies que comuniquen coses. Llavors, tristes, alegres,
ordinàries funcionals, llavors més o menys també en funció de l'hora o quina actua, no és el mateix una campana que una altra, la gent té interioritzat aquest codi i reacciona. Jo sempre els dic a la canalla quan els faig visites que és com el missatge del mòbil. Tenim el mòbil damunt de la taula, sona una melodia i ja saps si és un WhatsApp, si és un tuit, si és una trucada, si és alguna trucada brossa, si és la nòvia, i llavors depèn de com sona, t'aixeques o no t'aixeques. No? Doncs una mica és el que passava amb les campanes. I en les campanes hi ha missatges brossa o no? O no hi ha hagut aquest pa? No, i pot, si no ho fa bé, pot haver-hi caos. Per exemple, em consta, ara no et sabria dir la data exacta, però que el campaner de Reus, que hi havia a l'època, això estic parlant doncs, abans de guerra o postguerra, es va equivocar al fer el toc del treball i llavors la gent no el va entendre i va entendre que els estaven atacant. I llavors el diari surt, surt a la notícia del caos que es va armar al Mercadal, la gent tirant-se sota els porxos, fugint, corrent pel carrer cridant, perquè ell que cridava a treballar, resulta que la gent va entendre que els estaven atacant. Per tant, es va liar un bon sarau. Buah, però, en principi, missatges brosses no n'hi hauria d'haver. És com cridar bomba en un local ple de gent. Exacte. Ja l'has liat, l'has enredat i molt. Veiem. Mira, quines són aquestes? Això és Montblanc. Veus? Això és Santa Maria de Montblanc. Aquí estan fent un toc que no és gaire autòcton, és el toc de volteig. La que veiem més grossa està voltejant. I dic que no és autòcton perquè això és un toc que ens va arribar una mica a Catalunya via Castella i via València. El toc tradicional català no acaba de fer la volta sencera, es queda dreta, cap dalt, que això se'n diu dues sobre la campana, i va cap a una banda i cap a l'altra. El que passa que a Montblanc, al recuperar-la, el toc de campanes, feia més de 30 anys que no es tocaven a mà. I l'última persona que les havia tocat, el Matías Campaner... Sí. Matías Campaner era el cognom o era el Matías el Campaner? Es deia de nom Matías i li deien Matías el Campaner. Matías Campaner, Matías Campaner. Matías Pàmies Ribas. I llavors se li deia Matías Campaner. Sí, sí. I de fet, al cementiri de la seva tomba, m'hi vaig fixar l'altre dia que té una campana dibuixada. Sí, sí. Doncs això, mira, aquest sí que és el toc català. No es veu poc, però el que estan fent és veure una campana del fons. La posen, potser es veurà més bé. Ah, molt bé. Sí, aquí, la posen cap a un cantó, pam, no arriba a donar la volta i torna enrere. Aquest és un toc que vam introduir una mica més tard, per això que deia, com que el Matías Campanell voltejava, vam voler reconnectar amb la memòria del poble. És a dir, no volíem arribar de cop i volta i fer coses molt estranyes que ningú hagués sentit mai, perquè ho haguessin sentit com a molt foraster. I llavors el que vam fer va ser començar una mica reproduint el que estaven acostumats a sentir la gent, perquè les automàtiques i l'últim toc manual del Matías era voltejar. Llavors, poquet a poquet hem anat reconduint, reservant el volteig pels moments més festius i introduint el toc català, que potser no és tan alegre com seria el volteig, però, en canvi, sí que és un toc més autòcton i propi que hem de preservar. Però el volteig què fa? Tang-tang? O com és? Sí, el volteig seria, si em permeteu, seria agafar i voltejar la campana així, el que veiem a les imatges, no? Sí. Aniria un toc més frenètic. En canvi, el toc tradicional, que és dues sobre la campana, el poses dreta cap aquí, pares una estona i llavors gires cap a l'altra banda, tornes a parar. I llavors això, si hi ha diferents senys, com per exemple passa a Cervera, que han conservat totes les campanes originals i encara ho fan així, doncs hi ha com una cadència. Pam, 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 pam. Es pot aconseguir una musicalitat, un ritme... Exacte. En canvi, el volteig és frenètic. Patam, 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 patam. Ara es veu a les imatges com més ràpid millor, no? Aquesta peça interna... Això es diu batall. La capona, eh? El batall és el que fa que soni la campana. Hem dit que era un instrument de percussió, per tant, perquè soni, tu li has de donar un cop. Un experiment que fem la canalla és agafar la campana així... No vibra. No sonarà i sona molt malament. En canvi, si el batall... No? Si vibra, li dones... És la manera que té de sonar. Batall Produccions, ja sabem d'on ve el nom. L'altre és... Particularitats així, més o menys ràpid, del campanar de Tarragona, del de Montblanc, i el de Santa Coloma de Queralt, que és el teu campanar més emotiu, per dir-ho així. Sí, el de Santa Coloma, a part que és un campanar que té molta entitat, perquè és molt gran, és una torre molt potent, no només per mi, sinó que també és el símbol del poble, no? La gent, sigui de missa o no, els agradi que són les campanes o no, l'estructura és una referència que surt a tots els logotips del poble, per dir-ho, no? I és un campanar molt bonic, molt majestuós, amb unes campanes que tenen un so molt bonic. Curiosament, normalment les campanes les destruïen a les guerres per fer canons. La de Santa Coloma van destruir un canó per fer la campana.
Al revés, la campana històrica del 1649, que és una joia que encara es conserva. Era de la Guerra dels Segadors, no sabien què fer-ne quan es va acabar la guerra, just estaven acabant les obres del campanar i van dir, escolta, tu, prou de gastar calés, porta això, refés el que ja no serveix, ja està passat de moda, i van fer la campana que encara es conserva. El campanar de Santa Maria és el campanar que no hauria d'existir. El campanar de Santa... És un titular demolidor, aquest, eh? Exacte, és un campanar que ja hauria d'haver deixat d'existir potser fa 600 anys, no? Per què? Doncs perquè és un campanar provisional. A les imatges es veu molt bé. Què passa? A Santa Maria de Montblanc n'hi havia una anterior, que era romànica, que en algun moment va deixar de tenir prou capacitat i llavors es decideix fer la nova. Clar, en un moment que tu has d'anar a missa diàriament, com aquell que diu quasi, no et pots permetre el luxe d'estar 200 anys sense església. Per tant, normalment el que es feia era construir l'església envoltant l'antiga i a mesura que la nova es anava construint es anava desfent l'antiga. D'acord. I al final, normalment les campanes es quedaven, mentre era possible, el campanar antic. Quan el campanar antic ja s'havia de desballestar, es col·locaven a qualsevol lloc que anés bé per cobrir l'expedient i s'esperava que s'acabés tota la nau, s'aixequés el campanar i al final es traslladaven del lloc provisional al lloc definitiu. Això va passar a Valls, el gran campanar de Catalunya. No va existir durant molts anys, i llavors les campanes estaven posades a la teulada, fins que a finals del XIX es decideixen acabar-lo d'una vegada i llavors completen la torre i posen les campanes al lloc definitiu. A Montblanc això no ha passat, ni s'ha acabat l'església ni s'ha acabat el campanar, per tant tenim les campanes en un lloc provisional, que això el fa molt especial. A part de que tenim el luxe de que tenim una terrassa immensa que dona la volta a l'església, per tant podem tenir 70-80 persones dalt del campanar sense que passi res, no? Perquè hi ha molta facilitat i comoditat. Sí, sí, és com un pati per jugar a futbol mentre uns toquen les campanes, l'altre que juguin a futbol. Exacte, això va bé quan nosaltres hi ha campanes de totes les edats i tenim lloc per tothom. I a Tarragona, bueno, és l'emblema, no? És la catedral metropolitana i primada de les Espanyes, no? És el temple en principi més important de la península Ibèrica, amb un campanar gòtic espectacular, preciós, que ha anat jugant amb les campanes, les tenia a l'interior, després les va treure a l'exterior, ara les torna a l'interior. Bueno, aclareixin-se. Té joies històriques, la campana que tinc el goig de poder tocar amb els companys i companyes. Molt bé. És una campana del 1314. Que té... Per tant, sabem fa estona que pensava, campanes tan antigues també, quan sonen, et permet estar sentint un so que els nostres avantpassats 700 anys enrere també el sentien igual que ara, vull dir, com el sentim. O sigui, per tant, tenim un so que viatja a través del temps. Exacte. Quan vam commemorar l'any passat, em sembla que fa un parell d'anys, el 700 aniversari de l'arribada de Santa Tecla, l'única veu que es va sentir aquell dia van ser la de les campanes, que encara avui en dia hi són. No? Les úniques, perquè l'orgue ja és diferent, la gent que cantava ja és diferent. Ja ha canviat. L'única veu que encara hi és i que l'ha pogut tornar a saludar 700 anys després són les de les campanes. I durant uns anys el Jesús Martínez jo l'he vist rodant per dalt el campanar de la Prioral. Llavors, anem a veure, desmentido. Campaner no ho has sigut tu a Reus? A Reus no. No. A Reus no. A Reus, has sigut guia, has estat amb còdol... Jo vaig tenir el goig d'engegar un projecte molt bonic. És a dir, jo vaig començar com a campaner de la catedral, en aquell moment la catedral estava tancada al públic, l'accés al campanar. Molt bé. Però en canvi Reus feia temps que el tenia obert al públic. I es podia visitar. Es podia visitar. I llavors l'entrar a treballar a Còdol Educació, que és una empresa d'aquí de Reus, dedicada a divulgar familiarment, amb escoles, el patrimoni, els vaig proposar que per què no fèiem alguna cosa diferent al campanar de Reus. I d'aquí va sortir un projecte molt bonic, que era la Ruta Enigmàtica, en el qual descobríem mitjançant el joc i diferents dinàmiques el que és el temple i l'estructura gòtica, i pujàvem al campanar i els ensenyàvem a ser una mica els tocs propis de Reus, a les campanes, el rellotge, la funcionalitat... I llavors la canalla prenien una mica a ser campaners per un dia. El que passa que ho fèiem amb unes campanetes petitetes que vam preparar per l'ocasió. No amb les campanes oficials. No, perquè a part de que, clar, amb Còdol potser podíem estar una setmana pujant matí i tarda, no podíem estar cada dia tocant espantant el veïnat, no? Però sí que teníem unes campanes afinades amb el mateix to que les campanes anteriors a la guerra. Va. Aquí Reus està molt ben documentat, i els llibres del Pere Barrufet, que hi ha partitures, hi ha dibuixos, hi ha escrits, està molt ben documentat les campanes que hi havia, el so que tenien, per què es feien servir, i llavors doncs, intentàvem explicar això amb unes campanes afinades, petitetes, però que poguessin simular les autèntiques. Dues preguntes ràpides, que si no després la Paula dirà, Carti, home, que no em deixes temps. Primera pregunta és, contaminació acústica, sí, no... Hi ha uns horaris, com els horaris de Terrassa, per exemple, allò de primer toc de campana i últim toc de campana, cada municipi té la seva pròpia normativa, hi ha una cosa extesa allà, si està treballant, interessa o no interessa? A veure, hi ha una mica de cadascú fa el que pot i el que li deixen fer. Buah.
Jo sempre dic el mateix. Jo sóc de Tarragona, visc a Montblanc, la meva dona és montblanquina, baixem a Tarragona tant en tant. La meva dona li costa dormir al centre de Tarragona, perquè quan no és el de la brossa passa gent cridant, quan no és el no sé què, no sé quantos. Sí, senyor. Per tant, primer has d'estar acostumat. La gent que ha viscut tota la vida al peu d'un campanar ni el sent. És més, el dia que el pares, te paren pel carrer i et diuen aquests dies de Setmana Santa que van parar les campanes de Dijous Sant a Pasqua... Ja no dorms igual. La gent et parava. És que les trobo a faltar. És que em falta alguna cosa. A la part alta de Tarragona, cada cop que s'espatlla la capona, el veïnat de la part alta persegueix els campaners preguntant què passa, quan l'arreglaran, per què. No? Per tant, és un soc que s'integra molt fàcilment. El tema és quan a vegades ve gent des de fora que no acaba de ser conscient on se posa, sí. I llavors pot arribar a queixar-se. Fins ara, la justícia acostumava a donar raó a les denúncies. Mm. Per tant, quan hi havia denúncia, acostumaven a obligar per llei a tancar, però eren casos concrets. Des del cas de Girona, que es van tancar per les queixes d'un hotel i es va revolucionar el barri antic de Girona i va exigir que toquessin nit i dia, com havien tocat 500 anys feia, i es va aconseguir recuperar el toc de campanes. Crec que, a mesura de cortesia, van rebaixar una mica la intensitat, però fins i tot crec que els veïns llavors es queixaven de que ho tocaven massa fluix i que el que va haver d'insonoritzar l'hotel va acabar sent el propietari de l'hotel. Au, doncs. Jesús, seguim després, Perfecte. Amb la Paula Jansà. Molt bé. I això, l'hotel, molt mal muntat, sempre pots vendre. Vull dir, vingui i adormis amb el so de campanes centenàries, les campanes centenàries de Girona. Ja el tens col·locat. La peça que tornem de seguida. Fins ara. Campanes amb el campanòleg Jesús Martínez i seguirem tocant la campana, en aquest cas amb la Paula Jansà. Paula! L'expressió fer campana. És el que ens faltava, Tu la tenies, la teva generació, fer campana... Fer campana a l'escola. També fèieu campana, No, jo no ho feia, però sé el que vol dir. Ah. T'explico d'on ve? Va, sisplau, ràpidament. Quan les escoles eren de capellans, el que no anava a classe l'endemà castigat a tocar la campana. Ah, amigo! Veus? Però mira, no ho sabíem tampoc. Això volia fer campana, era el càstig. Ara anem a fer campana, però d'una altra manera. Molt bé. Com ho farem, això? Sí, exacte. Tu abans al Jordi l'has explicat una miqueta. Sí. Hem d'explicar que aquesta campaneta, evidentment, no simula molt les campanes reals que hi ha, però que... Servirà. Sí, alguna cosa podrem fer, no? I tant. Tota teva. Perfecte. Molt bé, ens parlàvem de la manera de moure la campana, no? Que ho dèiem amb les imatges, que si voltejàvem, que si duíem a seure... Sí, exacte. Una altra manera que podríem fixar-nos és també amb el so que emet la campana. Abans parlàvem de si la gent en tenia o no en tenia, no? Per exemple, doncs, jo crec que és bastant senzill. Si tu veus una campana que fa això... Molt pausat, molt lent... A vegades acompanyat d'una altra campana. Jo sempre els preguntava a la canalla, això què us dona? Bon rotllo? Anem de festa o què? Campanades a mort. Doncs ja ho tenim, campanades a mort. En canvi, en el cas que tu sentissis una cosa així... Ai, perquè aquest va massa ràpid ara. T'està donant pressa, t'està excitant. Clar, arribes tard. Una urgència, no? Doncs en aquest cas seria el toc de foc. Immediatament la gent reaccionaria, allò començaria a córrer, perquè com que no hi havia bombers, sí, sí. Era la pròpia gent del poble la que havia d'anar a apagar l'incendi. En canvi, una campana que toca en una hora concreta cada dia, per exemple, cada dia a les 12 del migdia, i et fa, no sé, una cosa així, per exemple... Deixa passar una estona i torna a fer el mateix. I després passa una estoneta i torna a fer el mateix. Doncs simplement el que t'està dient és que et recorda que és el migdia i que, per tant, et suggereix que facis una pregària, que es diria en aquest cas la pregària de l'Àngelus, o a vegades hi ha pobles que n'hi diuen l'Ave Maria, fan en tres vegades, sempre en fan així, pam, i llavors tu has de resar l'Ave Maria entre aquesta batalla de la següent, tornar a resar l'Ave Maria entre la batalla de la següent, tres vegades, no? Tres Ave Maries. Llavors, clar, hi ha diferents, en funció del ritme, en funció també de quina campana toca, no? Si fa el mateix una o l'altra, el significat pot variar, i llavors una mica tenim aquest llenguatge tan ric de les campanes. No? I crec que encara hi ha més, perquè quan comencen a voltejar... No? Clar, voltejar, el que té, clar, no...
aquest ara ens donarà, però seria un toc molt alegre. Tarang, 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 tarang. I també és una mica cada país. Vull dir, si hem parlat de les pròpies d'aquí, però si anéssim a Anglaterra, doncs tenen unes rodes al costat, la gent, els campaners estan al pis de sota, entretjats amb una espècie de pedestals, amb una corda que baixa per cada un, hi ha un director, i llavors és el que en diuen el change ringing. Llavors van fent ta-ta-ta-ta-ta-ta-tam. I van canviant melodies en funció de l'acte que sigui. Típic de Centre Europa, Nord d'Europa, és el sistema llançat. Aquesta bola, que en diem el batall, tindria un contrapès enorme. Això a Montblanc en tenim una, de les quatre, una. Que quan la campana es mou, el normal és que el batall s'estigui quiet i la campana se l'emporti. Però aquest, el batall el que fa és, quan es mou la campana, sortir ell disparat per la força centrífuga. Llavors el so és més alegre, és més diferent, és més net. Clar, en funció del país, clar, evidentment també, per exemple, al Japó són unes campanes molt grosses, com a més tubulars, i es piquen des de fora amb un tronc, les tradicionals dels temples budistes i això. Per tant, cada zona, una miqueta, té la seva particularitat, la seva firma. Al final, és un instrument, no?, que pots jugar-hi com tu creguis i vulguis. Quantes parts diries que té una campana? Unes quantes. El Jesús no pot contestar perquè és que llavors li faré molt fàcil. Però us he preparat un quiz de quantes parts té una campana. Anava a contestar. Quantes? Sis. Eh? Sis? No, més. Sí, sí. Com que més? No et seria el número exacte, perquè ara me l'hauria de pensar, però n'hi ha bastants. Fàcil el cuir. Va, anem a veure si el Roger ens pot penjar. Què és la capola? Mira, 10 n'hem descobert de moment. Això són moltes parts, I llavors anava a preguntar a Jordi, el Jesús et pot ajudar, i de fet algun ja la sabem, per exemple, la 9 te l'ha dit fa al principi, a la primera part, ara també l'ha tornat a repetir, tu has fet una... Però és capona o és batall? Per què m'he perdut? Batall. Batall. La 9 és batall, però llavors tota la resta, i m'he portat la xuleta perquè no se m'oblidi, tota la resta de coses, alguna sabries més o menys dir què creus que pot ser? Va, som-hi. La part de dalt, la fusta on s'enganxa. La fusta on s'enganxa què? Com li diem? Fusta on s'enganxa? La fusta on s'enganxa. Li podríem dir així, Sí, per anar per casa. Quin nom té aquesta fusta? A vegades, en funció dels llocs, pot variar una mica la nomenclatura, però jo li diria el jou, que a més la forma que té és el record del jou de les bèsties. L'eix, podríem dir-ne, també. Jo he vist capçal, però al final no deixa de ser tot paraules. Serien com a dues peces. La peça que veiem aquí seria la part del jou, i llavors faltaria la tremuja, que és el contrapès que està dalt, i tot junt no podríem dir capçal. Capçal. El 2 és la manuella, com les del gimnàs, les manuelles. No, però també et pot recordar, o sigui, el seu nom et pot recordar a un element. Però no li hem de fer el convidat, a mi no m'ho heu dit. És una mica monàrquic. És una mica monàrquic. El peu de rei. No, més aviat a l'altra punta, més que el peu. El cap, cap de rei. Per tant... Què porten al cap els reis? A corona. La corona. Les nanses, la corona. És que sabia que el Jesús la sabria tot, he pensat. Aquí millor que fer-li el Jordi. I m'ho passo bé, jo, així. Vale, la corona, molt bé. La dona és la corona. Més avall, què tenim més avall de la corona? La copa. No, què hi ha sota la corona dels reis? El cap. Doncs molt bé, el cap de la... El cap de la campana? El cap de la campana. Que seria el 3, Sí. I el 4? Què hi ha més avall del cap d'una persona? El coll. Sí, però més gran, que aguanti més. La columna. Més amunt, vull dir... Ah, l'espatlla. L'espatlla, que podem dir ombra. L'espatlla de la columna. I baixem una mica més, el 5. I el 5 ja seria el tronc. Tots. Cos. No, però semblant. Xura. Una mica més avall. Que marca la teva forma. El maluc. Sí, una mica més amunt, la cintura, sí, exacte, és més o menys. Només té sentit, no?, perquè fa com la forma, per tant és... Sí, sí, sí. El 6 ja està més avall, és el que va després de la cintura. Aquest sí que no té res a veure amb la... Que en dieu la cuixa. Amb un cos femení i un cos masculí. No, jo diria el peu, o el mig peu. El peu. A vegades depèn, també depèn de... El 6 és el peu, La 6, La 6, jo he llegit que es diu... Anell sonor, perquè entenc que és la part que fa... Pot ser, pot ser. Que és on corneia. Clar, sí, sí. És el que dèiem, que hi ha diferents vocabularis. Per exemple, el 5, nosaltres no diem el mig, llavors també una mica més amunt hi ha el terç, a baix hi hauria això, doncs el faldó. Aquí el 6, per aquesta zona podríem dir el mig peu, el peu, el faldó,
per la part interna, el cap al buit, a vegades n'hi diuen el llavi. Exacte, molt bé, el buit és... bueno, el set. El set es considera llavi i el buit boca, que suposo que és tot el conjunt, no? Clar, la part interna, sí. Com hem dit que es deia el nou? El nou era... Batall. Molt bé. Molt bé. I el 10, que és el que comentava ara ell, li diuen com el mig peu. Exacte. Quin munt de parts té la campana. Sí. Al·lucinó. No? Sí, jo quan m'he buscat he pensat, però com pot ser? I a més, no només parts, sinó també notes. Perquè la campana no emet un so únic, una nota única, sinó que emet un acord. I llavors hi ha com a 7 o 8 notes, la fonamental, la nominal, el hum, que n'hi diuen que són els baixos, que són l'octava superior, la inferior... Hi ha com a, i llavors, fins i tot hi ha pobles, com per exemple a Pira, a Paradell, a diferents llocs que s'han quedat amb una sola campana per guerres o pel que sigui, piquen a diferents llocs de la campana perquè soni una mica diferent i llavors puguin simular que tenen més d'una campana i que la riquesa dels seus missatges sigui una mica més completa. Ja seria el títol d'una novel·la, eh? L'afinador de campanes existeix? No existia, perquè abans no es podien afinar. El procés de fabricació és molt artesanal i molt complex, sí. I era una mica una loteria, sortia com sortia. El que sí que passava era que si no els agradava com sortia, tornaven a començar de zero. Oh. Ara sí, ara actualment les empreses modernes, amb unes ganivetes i tal, van perfilant i van rebaixant i van amb un diapasó fins a assegurar el conjunt harmònic que volen. Oh, doncs. Sí, sí. Tornem dijous. Mil gràcies. Moltes gràcies a altres. Ens has descobert un món paral·lel que no coneixíem. I ara l'objectiu del programa, conèixer gent nova i a més a més universos que conviuen amb nosaltres, com el de les campanes, els campaners, els campanòlegs, i ha sigut una meravella. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A tu. Tornem dijous. Dijous ceràmica, no? Farem ceràmica. Sí, no us ho perdeu, us esperem. Fins dijous. Adéu-siau.